és un castell que implica moltíssima gent i aquesta connotació de folre i manilles ja vol dir que necessita una soca, una fo un folre i unes manilles, unes, com unes tres capes de pinyes per aguantar al damunt el que és l'estructura del 4 fins als dos a l'aixecador i l'enxaneta. Tot això són 10 pisos. Molta gent implica molt de pes, implica que assajar-ho i poder fer la, les parts i la, i la construcció ben geomètrica d'aquest castell sigui molt difícil, que no puguis fer ho puguis fer-ho durant molts dies a l'assaig. I això encara t'obre més la finestra de dir, bé, què passarà? Es pot fer o no es pot fer? Vam veure que sí que es podia fer, els minyons el van descarregar i va ser un... un una planificació, una metodologia d'aquest assaig que ens va donar una lliçó i que dins del món casteller hi haurà un abans i un després, no? Poder fer aquest castell i no només fer-lo, sinó ajuntar-lo amb un altre 3 de 10 amb Folre Manilles, que en primera ronda van fer el 3 de 10 amb Folre Manilles i després el 4 de 10 amb Folre Manilles.